que em vaig trobar molt sola pel fet de ser jove amb una malaltia que no em corresponia per edat. O sigui, algun altre tipus de càncer, dius, bueno, és normal en grups d'edat joves, però un càncer de mama és com... Bueno, he arribat a sentir fins i tot de ginecòlegs de la vella escola que diuen no és que has tingut càncer de mama perquè no has sigut mare. Al principi, quan et diagnostiquen, en el meu cas, no em sentia identificada amb l'enfermetat i em costava molt parlar d'aquest tema o que altres expliquessin les seves vivències o experiències. Darrere del càncer de mama, com que t'amputen una part de tu que està molt associada a la feminitat, sempre hi ha molta pressa en que et reconstrueixis, que no pateixis, que perruques, que tapar-ho. És tot tapar-ho, perquè no es noti que ets menys dona. I jo veient-ho i tenint referents com he vist ara de dones que no s'han reconstruït, és que ni m'ho pensava. O sigui, tots els problemes que he tingut de la reconstrucció els hagués obviat. No sóc menys dona per no tenir un pit, com no es menys dona una noia que per culpa d'alguna malaltia li han de tallar una cama. Me han hecho la reconstrucción y yo hay todavía veces que no me veo yo. Jo l'any passat, abans d'operar-me, em vaig com a despedir dels meus pits, perquè en el meu cas vaig demanar jo que em fessin mastectomia doble. M'ha costat una mica com adaptar-me al meu nou cos, però ara que ja ha passat un any de l'operació, ara estic bé, francament. Es como un duelo, sí. Ahora mismo es el aceptar que no eres la misma, que no volverás a ser la misma, aunque puedas estar bien, pero no vas a ser la misma. És que hi ha vegades que la gent et mira, no, pobreta. Pobreta no. Hi ha un que té mal de cap i l'altre té un càncer. Muchas veces te dicen, es que te veo muy bien. Si eres muy fuerte, sí, soy muy fuerte, pero es como que el continuamente te estén diciendo eso no te permite estar mal un dia. Moltes vegades acompanyar és senzillament que sàpiguen que hi ets. Durant tot el procés de quimio, cada dia m'enviava un WhatsApp i em deia, bon dia, carinyet, que tinguis un bon dia. Ella només volia que sapigués que ella hi era present. I això és molt important. Estàs acostumat a treballar, que portes un ritme de vida i és que tu vols formar part d'aquesta societat, vols estar com abans, no? I ara és un moment que has de parar i clar, és aquí on veus que dius el món continua encara que jo no hi estigui produint dintre d'aquest món. I de cop trobar-te a casa malalt, perquè clar, una altra cosa és que estiguis de vacances, malalt i que no pots anar a treballar. Llavors, és que això et deprimeix sí o sí. Te vas poniendo fechas para volver, porque no estás ni acostumbrado a tener una baja larga, pero llegan esas fechas y ves que no y te vienes abajo. Clar, quan has passat ja tot el procés, directament ja et veuen fantàstica i ja pots tornar a la feina. Doncs realment va ser quan ho vaig passar pitjor, perquè clar, havia d'aguantar les 8 hores laborals fora de casa amb tots els problemes que arrossegava de tractaments. Que tu penses, quimioteràpia, la quimioteràpia et dura 6 setmanes, 8 setmanes, però és que realment els efectes secundaris els arrossegues molts anys després.